potser no està de moda. La cotilla va de baixa, per això els fabricants de faixes de la indústria nacional convoquen per la tablilla el gremi de la cotilla. Dimecres a 2:15, assemblea general. La faixa, olé, olé, olé. La faixa està de rebaixa, olé, olé, olé. No se'ls veu gaire optimistes, aquells fabricants de faixes, altrament dits, feixistes. S'inaugura la reunió i és tan gran l'esperament que per calmar l'assemblea així parla el president. Clients de tota la vida ara ens estan fent el salt. No s'exporta cap cotilla ni a Grècia ni a Portugal. Què tan acostar-se a Europa? Què tan canviar de jaquetes? Si no vetllem el negoci, anirem a fer punyetes. Doncs fent números he vist que si segueix anant de baixa, caldrà tornar-hi al país, o faixa o caixa. La faixa, olé, olé, olé. La faixa està de rebaixa, olé, olé, olé. No se'ls veu gaire optimistes, aquells fabricants de faixes, altrament dits, feixistes. Continuant la reunió, es llegeix una octavilla que en contra de la cotilla ha llançat l'oposició. On hi ha escrit companys la faixa ens oprimeix i ens domina. Cal cremar totes les faixes i els feixistes de propina. 10 cauen sota la taula, víctimes d'un cobriment. Mig histèrics els que queden canten exaltadament. 3 dies hay en el año que relucen más que el sol. Jueves Santo Corpus Christi, el dia de l'Ascensión. Feixistes, no busqueu més solucions. Sabeu de fonts fidedignes que la culpa és dels maçons i dels jueus malignes. Feixistes, sou del món occidental, reserva espiritual.